Bé, bona nit a tothom. Si us sembla, començarem. Bé, el primer que farem és presentar-nos. Jo sóc el Xavi Torres i allà al fons hi ha l'Edu Polo. Nosaltres som membres de la gent que forma part d'aquest projecte solidari del periodisme esportiu que ens fa sentir tan orgullosos a la gent que ens dediquem a aquesta professió i que, com podeu comprovar, al marge de fer el dròpol, a vegades doncs, fem coses que no estan malament. Com aquest projecte solidari del periodisme esportiu que, com sabeu, ja fa 14 anys que funciona a partir del llibre. Nosaltres venem aquest llibre al Corte Inglés i tots els calés que recollim cada any els anem donant a una entitat beneficiària. Busquem un padrí que ens ajuda a vendre'l i busquem a gent com vosaltres que a partir de la venda, de la compra del nostre llibre, sumem doncs quantitats. En aquests 13 anys ens acostem ja al 1 milió d'euros que hem anat repartint entre diferents entitats. Aquest any el projecte solidari del periodisme esportiu té de padrí l'Ernesto Valverde, per això la portada, Edu, ensenya'ls-hi la portada del llibre, per això és el nostre padrí, l'Ernesto Valverde, i la nostra entitat beneficiària és Open Arms. Bé, d'Open Arms poca cosa cal que us digui. Des d'aquell setembre del 2015 nefast, amb aquella foto terrible del nen Aylan a les platges de Turquia, mort, fins avui, més de 60.000 vides salvades amb una batalla contra les institucions, contra els governs d'aquesta miserable Europa que permet que passin coses com aquestes. Bé, doncs avui tenim amb nosaltres el Marco, el Michele i el Guillermo, gent que acaba d'arribar, d'estar sobre el terreny salvant vides i que avui, doncs, en nom d'aquest projecte solidari del periodisme esportiu i en nom, naturalment, vostre, us donem les gràcies i us passem el micròfon. Hola, bona nit. Jo sóc el no estic acostumat a parlar en públic, eh? Jo, així que si m'enrotllo amb aquí, me lo dices. Sóc el Marco, el capità de l'Open Arms, i acabem d'arribar de missió. Bueno, jo explico una mica el barco i com ha sigut una mica la missió. Vale, el barco som tripulació, som 6, fins 19 el resto són voluntaris, no faríem res sense els voluntaris. I bueno, la nostra missió és en aigües internacionals, a 24 milles, doncs estem patrullant i intentem doncs, rescatar tot el que podem. I el barco realment qui rescata són els voluntaris. No? Nosaltres, jo els considero com si fossin tripulació, perquè són ells els que van a les rips i són ells els que són l'avançadilla, no? Els primers que arriben i els primers que ens diuen cosa. Vale. A partir d'aquí, aquesta missió ha sigut una mica estranya, perquè des de que vam sortir de València 3 setmanes, que és temps, és un temps llarg, doncs, no ens han prohibit entrar a tots els puestos. No podíem anar ni a Malta ni a Itàlia. I a partir d'aquí ens hem dedicat a donar voltes per davant de Líbia i vam tenir la sort que un voluntari a les 7:30 del matí que em va venir a despertar havia vist algú al fondo i, bueno, i al final era una rubber boat amb 60 éssers humans, amb dones i nens, a la deriva, amb una cosa que flota, per dir-ho d'alguna manera, amb cinta americana. I, bueno, i vaig prendre la decisió de... Itàlia es va desentendre, Líbia es va desentendre i vaig prendre la decisió de pujar-los a bord. I bueno, ja hem arribat a Barcelona perquè la Colau ens ha donat un port segur, perquè ningú
ningú ens donava port i no portàvem benzina al barco ja, perquè pensàvem carregar malta i no vam poder. I bueno, i ja està, i aquí hem arribat. I ja està, i ara parla tu, vale? Hola, bona nit. Bueno, el capità va ser el que va prendre la decisió de rescatar la gent. L'última va assumir la responsabilitat, el Marco, perquè avui dia, cada dia ho tenim més difícil per rescatar. Jo soc Guillermo, soc el jefe de missió i soc el coordinador mèdic de Proactiva de fa 2 anys. I porto pues, 20 missions de rescat a Lesbos i al Mediterrani. I pues, us diré que portem ja 60.000 vides rescatades del mar, que es diu aviat, no? 60.000 vides. I bueno, us explicaré una miqueta. La gent que jo porto molts, ja porto 2 anys rescatant gent del mar, 2 anys i mig, i el que resulta més dur per mi de rescatar és posar-los cara a la gent. No? Trobem barques a la deriva, barques que van 30 persones de vegades, a vegades van 120 o 200 persones, i hem trobat barques que van 1.000 persones dintre. Hem rescatat moltíssima, moltíssima gent. Hem tingut gent a bordo dels nostres barcos, els portaven fins a Sicília, recentment s'han tancat els ports italians, i parlem amb la gent, no? I lo que, pues lo que la meva conclusió després de parlar amb tanta gent és que són gent com nosaltres, és gent que busca una oportunitat de vida, educació, treball, donar escola als seus fills, que no tenen altra opció. I lo que resulta més dur de fer aquesta feina és que els hi poses cara als morts. No? Ara doncs, hem portat 60 persones, per nosaltres 60 persones és molt poquet. Fem missions que hem rescatat milers de persones en 15 dies. Hem portat amb el Marco i amb el Michele fins a 640 persones a bord del nostre barco. I lo que resulta més dur és sentir la gent que mor, no? Perquè els hi poses una cara, no? A la gent que hem portat a bordo, que hem parlat amb ells, que ens han explicat les seves esperances, els seus anhels, les seves pors perquè fugen dels seus països, que és el que esperen d'Europa, començar una nova vida, doncs sentir que s'han ofegat 100 persones, que s'han ofegat les darreres setmanes s'han ofegat 400 persones a la zona de nord de Líbia, i és, vull dir, hòstia, doncs, són la gent que nosaltres coneixem, no? I res, volia agrair-vos el vostre recolzament perquè pensem continuar fent el que estem fent fins al final. Hola, buenas noches. Yo soy Miquel y disculpa si no hablo catalán todavía, pero bueno, estamos en ello. Y soy un migrante. Es sardo. Soy de Cerdeña y llevo 10 años fuera de mi isla buscándome la vida. Muchas veces me preguntaba por qué yo puedo y muchas personas no. La diferencia son dos. Yo llevo un pasaporte y soy blanco. Que parece que no, pero todavía hay muchísimo racismo. El color de la piel todavía es una barrera enorme. Y nada, un día me encontré, de casualidad, me crucé con algunos de Open Arms y empecé ahí mi aventura. Llevo 2 años casi con la ONG y hemos vivido situaciones extremas, pero nunca, nunca hasta la misión que acaba de llegar aquí, sí, hemos vivido una situación de ausencia de autoridad total en el mar. Antes, todos los rescates que pasaron se estaban coordinados por Roma, por un centro de coordinación oficial de un país reconocido por la Organización Mundial de la Navegación y todo. Ahora nos han abandonado. No nos dejan ni siquiera repostar en Malta como en Italia.
Está bien venir aquí a Barcelona, muy bien la acogida y todo, pero que sepáis que son 800 millas más. Son 4 días donde ahí no queda nadie. Y esto porque nos están poniendo trampas y obstáculos. Y Roma se niega a coordinar los rescates y lo pasan a los libios. Los libios son un país sin estado, es un estado sin país, como se quiera ver, y no pueden, no están capacitados para coordinar un rescate. Y lo que es peor de todo es que ahora, si podemos rescatar, es porque nos lo encontramos, nadie nos coordina. Es gracias a unos prismáticos y a los voluntarios que se quedan ahí de guardia, que podemos seguir haciendo lo que hacemos. Entonces ahora yo lo que os puedo pedir a todos y a todas de resistir a esta situación que es cara a toda Europa y seguir luchando aquí en tierra también, porque en el mar no podemos estar todos, pero en tierra sí que estamos todos y vamos a meterle caña. Bueno, una cosa más. Ara som els únics que estem allà. Aquarius s'ha hagut de marxar, els Sea-Watch no el deixen sortir de Malta, 2 avionetes de 2 ONGs no els donen benzina. A partir d'aquí estem sols. I ara no hi ha ningú perquè estem aquí. Vale? Cada dia està morint gent. Aquest és el problema. Nosaltres no celebrem els 60.000 que hem rescatat, perquè quan s'han mort, aquest és el problema. Vale? I bueno, demanem solidaritat a la gent perquè la lluita és bastant dura, però sempre diem que nosaltres som la resistència i aquí estem, saps? Per donar-ho tot. No, una última cosita, vale, ahora hay que disfrutar del concierto, por cierto, pero una última cosita, que lo que nos gusta es que hemos montado nosotros, no es Open Arms, pero sino todas las organizaciones que están ahí, un sistema de rescate que funciona, y esto lo han hecho personas, las personas salvan personas, los políticos están por otras cosas, pero las personas sí que hacen mucho. Gracias. Bé, i abans d'anar al concert que tots estem esperant, veieu que porto aquí una pilota i una samarreta, això ens ho ha regalat Ernesto Valverde, a més de venir al concert, de comprar el llibre, una altra forma de col·laborar amb la causa, són poder comprar aquesta samarreta, està signada per tots els jugadors del Barça la temporada passada, la pilota també, i els posarem a una web que es diu artisubasta.com, des d'aquesta nit em sembla estaran ja disponibles, el preu de sortida de la pilota és de 150 euros, el de la samarreta 250, esperem que la gent es piqui, que algú posi molta pasta perquè aquests diners aniran a col·laborar amb la resistència i a col·laborar amb la causa. Per tant, ja ho sabeu. Bé, dos agraïments per acabar. El primer, al grup de B-Side, tenim l'Ignasi Doi, que és un de nosaltres, dels que està batallant cada dia amb el nostre projecte del llibre solidari, que en aquesta actuació han decidit que tots els diners que avui van aquí als que hem pagat per entrar per veure'ls tocar aniran a la causa d'Open Arms. Per tant, moltes gràcies a The B-Sides per la vostra generositat. I finalment, al Fede Sardà i a la sala Luz de Gas, que com sempre per totes aquestes causes solidàries sempre viu a favor. I això, doncs, avui en dia trobar empresaris, emprenedors que col·laborin a la mínima amb causes com aquesta és d'agrair. Així que gràcies a tots, disfruteu de B-Sides, comença la música.